Josep Sol i Padrís. A un noi adormit. Dorm, infant dels cabells d'or, en ton bressol dorm tranquil, que ta dolçura infantil contempla agitat mon cor. Baixat farà poc del cel, encara amb àngels somies, sense sospitar que marcs dies guarda per tu el món cruel. Tot se't presenta brillant, ni un record te fa entristir, ni un núvol l'esdevenir mostra a tos ulls, bon infant. Tot a la ditxa et convida, despert, dormint, sempre goses. Cobert de clavells i roses, veus lo camí de la vida. Per tot trobar flors creiem d'aquesta vida a l'entrada, més al mig de la jornada espines només trobem. Pobre noi, passen los anys de la nostra edat primera i el més feliç desespera lo món amb sos desenganys. Quan lo calor juvenil foc encendrà dins tes venes, penes tindrà, només penes, ton cor, ara tan tranquil. Posaràs en l'amor fe i enganys rebràs de l'amor, que en lo món vulgui el Senyor que ditxa no hi pugui haver. Si acas creus en l'amistat, te traïran tos companys, sempre trobaràs enganys on busquis felicitat. Ni la glòria, ni la ciència, ni la mateixa virtut dà a ton cor la quietud lograran en sa impotència. Entorn de tu miraràs i en lo món te veuràs sol. Dels teus semblants un consol no esperis, que no el tindràs. Al passar tan trist la vida diràs, més ditxes on són? No hi ha ditxa en aquest món. Aquest món tot és mentida. Ai, si amb mà seca i nevada te toca al fi la bellesa, veuràs quanta és la tristesa a l'acabar la jornada. Pobre noi, lo dolç somrís ara en tos llavis retrata una idea que t'és grata, dient a tots que ets feliç. Si en est món has de provar de la desventura el fel, per què no tornes al cel amb tos àngels a gosar? O almenys no despertis mai d'aquest somni venturós en què creus volar ditxós amb los àngels per l'espai. Dorm, infant dels cabells d'or, en ton bressol dorm tranquil, que ta dolçura infantil contempla agitat mon cor.